Ni bon dia ni alegria ara mateix. Són 3:45, m'he llevat fa res, 20 minuts, perquè estic anant de camí a la platja, que he quedat amb uns amics per anar a nedar a Bonda i amb aquell grup de gent que us comentava en l'anterior vídeo, diria que va ser. Perdona, però és que estic molt cansat i tinc molta son. Però bueno, anem a veure què tal va el dia. Ara es veu molt fos, però jo crec que tindrem unes imatges de qualitat, perquè veig una mica com per allà ja surt el sol i sembla que tindrem imatges molt, molt xules. És increïble l'energia que tenen aquesta gent a aquesta hora del matí. Sí, mira. Estamos ready. Venga, va. Bueno, primer 750-800 metres. Ostres. Ara sempre s'arriba aquí al final, als icebergs, gairebé. Esperem una mica de gent i llavors continuem, però ostres, val la pena matinar aquesta hora per aquesta sortida de sol, Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. Això de gravar amb una mà no és tan fàcil com sembla, Ostres,
Realment és una passada nedar amb aquesta aigua, la llum, tot. Bueno, ja estem dutxats amb aigua calenta i com nuevos. Ostres, la veritat és que quan t'aixeques i tot fa molta mandra a la nit, però una vegada ja has començat i ja t'has ficat dins l'aigua, és una gozada, és que mireu com mola això. Realment és que val molt la pena, Martina. Estima que t'has de ficar el neopreno, però bueno, tinc pràctica amb els neoprenos ja. Me'l vaig comprar a Sportíssim, la millor botiga de Barcelona pels tots aquells que feu triatló. Si necessiteu qualsevol cosa, us recomano que aneu allà, és al carrer Bolívia de Barcelona, us ho deixo per aquí la seva informació. Qualsevol cosa que necessiteu, allà està. I si no, tant el Marc, l'Oriol, el Riqui, el Jesús o qui sigui, us ho trobaran. I si no ho troben, és que no existeix. O sigui que si no està allà, enlloc estarà. Però bueno, un salut, amics, una salutació. Però bueno, ara una mica esmorzar i a caseta i que després toca treballar. Bueno, doncs ja hem acabat, tu, arribant a casa. Ostres, la veritat és que quan et lleves a les 5:30 del matí i dius, hòstia, quin nassos m'envia ara a nedar, tot fosc, que fa una mica de fred i tal, però una vegada arribes allà és un luxe i quan acabes acabes com nou. És una experiència molt xula, que crec que això alguna vegada ho hem parlat, que això d'aquesta filosofia, aquesta manera de viure que tenen aquí de poder anar, llevar-te, anar a fer una mica d'esport i tal, a Barcelona o a Espanya en concret seria molt més... No es pot fer això. Però bueno, crec que no he pogut gravar gaire, estava amb més gent i unes coses estem parlant i tal i no m'agrada, però bueno, espero que hagueu gaudit de les imatges i ens veiem en els propers vídeos.